És un gran equip, és molt sòlid, és un equip molt competitiu i ho demostrarà d'aquí a final de temporada. Quan algú podria haver començat a tenir dubtes després de la derrota contra Unionistes, el Toni ens va deixar clar que calma i tranquil·litat, que si ens oblidàvem de l'entorn i seguíem fent el que s'havia fet fins al moment durant la temporada, no hi hauria problemes. Dit i fet, 2 partits, 2 victòries, 0 gols en contra, 6 punts, l'equip sap què ha de fer i com ho ha de fer si està centrat en el que ha d'estar. Una altra cosa és l'estil, el joc. Aquí segurament algú podria obrir un debat. No deixa de ser el que hem vist algunes vegades durant la temporada, però pensant en la promoció d'ascens veurem si dona per assolir la gesta de l'ascens. No demanem floritures, però segurament aquí està el tema de la setmana. Ara tothom vol guanyar, costi el que costi, sigui com sigui, pugui com pugui. I una cosa per començar, com ho veus? No m'oblido. Excel·lent l'homenatge a Santi Coc, excel·lent per al club, excel·lent. Deure fet, deute eixugat, Valero i Santi tenen el seu merescut reconeixement. Però no s'hauria de quedar aquí. Un altre dia ja obrirem el melonet dels reconeixements, perquè hi ha altres persones que també han fet gran aquesta institució. Però serà un altre dia, un altre melonet. Avui, excel·lent per al club, amb Santi Coc. Com ho veus? És el podcast setmanal del Nàstic de Ràdio Ciutat de Tarragona. Antoni Pinilla, com estàs? Hola, què tal? Crec que era merescut el reconeixement del Santi, crec que és xulo que tingui la porta, la sacada d'honor... Bé, això és el mínim, deixa'm-ho dir, Però... Lo mínim, perquè veiem... Precisament han recordat aquesta setmana que hi ha hagut l'homenatge a la seva trajectòria, sí. És a dir, 17 temporades, 11 com a capità, el rècord de partits, gairebé 600... Tot. És a dir, estàs parlant de que no hi ha un referent més important, o sí que els hi ha, però molt a prop d'ell, com el Santi. Llavors, bueno, jo crec que merescut, just... I bonic en el sentit de que el club, com tu dius, quan obres aquests melons, jo sí, crec sí. que està bé que reconegui la gent que ha fet història en el club. I Santi, evidentment, mirant, recordant aquesta setmana les seves xifres. I bueno, després també el seu tarannà, no? El que ha estat com a capità i tal, jo crec que... No, però és que... No hi havia debat en això. No, i tota la feina que ha fet el club més enllà del jugador. Això. Ha fet de tot, absolutament de tot. Jo crec, fins i tot ha escombrat, estic segur. Jo diria que és... L'adjectiu més adient és justícia, sí. És a dir... Sí. Un altre dia, però, Toni, em deixaràs obrir un melonet, no? Perquè crec que en falten. Clar, hi ha molta gent al club i que durant molts anys... Home, amb tota la història que té el club, és normal que hi hagi molta gent. Val. De moment són dos... No al nivell de Santi. No, però és però veritat. Però dic que hi ha gent que també sí. ha és evident, fet molt. És evident. Bé, dit això, una vegada Luis Aragonés, que no sé si el vas arribar a conèixer o no, personalment... Sí, però, bueno... Vale, no tinc... més en contra, sempre. No vaig tindre la sort que m'entrenés. Ah, val. Sí, sí. Un dia va dir, ganar, i volver a ganar, i ganar, i ganar, i volver a ganar. Puc utilitzar aquest titular? De moment sí, no? Semblava que a casa teníem algun problema i ahir es va esvair aquest fantasma, no?, dels últims partits com a local. Com deies, no? Sense floritura, sense... res de l'altre món, però l'equip demostrant aquestes dues setmanes, com deies, que no rep, que és un equip molt fiable i que competeix molt bé. Ahir em va faltar una mica, perquè jo crec que... Ara entrarem en això, sí. Això de jugar amb el pilot automàtic és perillós de vegades, però li està donant per això, de moment, i veurem si això li dona per lluitar el primer lloc fins al final. Sí, perquè, escolta'm, Toni, tercer, 57 punts, a un del Barça Atlètic que va empatar a casa contra l'Arenteiro, a 4 del Depor, que ja veurem si arribem o no, ara després farem 4 números, l'equip estarà allà i... cada vegada tenim més clar que jugarà la promoció d'ascens. No sé quan ho podrem dir matemàticament, però és que crec que li falten 4 punts, 5 punts, com a molt, eh? Sí, de fet, mirant la diferència contra la Cultural, que sí. fa un parell de setmanes la miràvem... Sí, ara estem a 8. Jo pensava que era més gran fa un parell de setmanes, ara estem a 8, 2 partits menys... 7 per jugar de partits... Per això, jo diria que estem molt a prop, alguna cosa molt rara hauria de passar, que jo crec que no passarà, per no lluitar al play-off, per no acabar jugant al play-off, com a mínim, i a partir d'aquí és el que deia, ara t'has de centrar en ser ambiciós i que l'equip està en una bona línia, i de vegades per això dic que ahir
no va donar la sensació a l'equip que perillés en cap moment el resultat, però jugar d'aquesta forma, de vegades, o amb aquesta mentalitat, de vegades te pot suposar un problema. I jo crec que l'equip, sempre ho dic, s'ha d'exigir una mica més, i més quan estàs bé. És a dir, que quan l'equip està amb aquesta confiança, has d'aprofitar els moments, i jo crec que ara està bé, i ha d'intentar que aquests 7 partits, doncs, donar aquesta volta més per intentar lluitar al primer lloc, perquè estàs allà, estàs a prop, semblen molts 4 punts, però si tu estàs bé d'aquí al final tindràs opcions. O sigui, sense descartar-ho tampoc. Evidentment, és que és el que dèiem, si tu t'assegures ja pràcticament, no matemàticament, però virtualment, la possibilitat de jugar al playoff, t'has de plantejar lluitar fins al final per tot. Primer, perquè si ja comences a pensar en deixar-te una mica anar, pensant, reservant, pensant en el que passarà al final de temporada, sempre baixes una mica el nivell. I jo crec que el nivell de concentració, el nivell d'intensitat del dia a dia, de la necessitat de guanyar, si el perds un parell o tres de setmanes perquè te baixes una mica el nivell, després costa recuperar-lo. Llavors jo subpartiré en aquestes situacions de posar el focus en el primer lloc, ara que estàs molt, molt a prop de, com he dit, virtualment ja classificat, posar el focus en el primer lloc i intentar lluitar fins al final. Que no arribes, perquè les coses poden... Això pot passar, el Depor està molt bé, està guanyant, el Barça bé també, ahir va empatar, però està molt bé, doncs, bueno, arribaràs en nivell competitiu alt, amb una intensitat alta. Si te deixes anar allà pensant en reservar, en gestionar, que jo crec que també s'ha de fer, però bueno, jo crec que amb intel·ligència, jo crec que això pot perjudicar el tram final de l'equip, no? Sobretot el playoff, si l'acabes jugant. El com. Ara hem parlat del què, guanyar. El com. Vas trobar a faltar alguna cosa? Sí, però no tant en el com. No en l'estil. Jo ja t'he dit que ja porto dient tota la temporada que a mi no em preocupa en aquest sentit, entre cometes, l'estil. A mi m'agradaria que l'equip jugués d'una altra forma. El matís és important. Però a mi no m'importa tant això. Jo crec que el més important és que aquest equip té una identitat. I la identitat passa per aquests 18 gols que ha rebut en gairebé 30 partits. 31. És a dir, és una xifra que... Bestial. Defineix com juga aquest equip i quin és el seu estil i la seva solidesa. A partir d'aquí, jo crec que no entrem en debat, ja sabem a què juga aquest equip. Això ho sabem. Però es pot jugar d'aquesta forma, i a mi em va semblar una mica el que deia abans del pilot automàtic, no? És a dir, fas el gol, la segona part, jo crec que davant un equip que li vas donar la pilota i no vas saber què fer amb ella, perquè jo li vaig veure un Fuenlabrada molt justet, a nivell ofensiu, sense recursos. He vist jugar aquí a l'estadi, que estan molt pitjor classificats, que han jugat molt millor, que han fet moltes més coses en atac quan han tingut l'oportunitat, i ahir Fuenlabrada em va semblar un rival dels més fluixets que ha passat per l'estadi. I jo crec que això va fer que el Nàstic es confiés, donés la pilota i pràcticament no aparegués en tota la segona part. Jo crec que t'has d'exigir una mica més, perquè en qualsevol jugada hagués arribat l'empat i pràcticament no tenies temps per reaccionar. Jo crec que això, jugant aquest fil, de vegades és difícil. Sé que ells se van sentir còmodes, se van sentir confiats amb aquest resultat 1-0, perquè com que estàs rebent molt poc, i a més no te feien gairebé ocasions, però jo crec que el que deia, no? És a dir, el pilot automàtic de vegades pot ser perillós. I què és el que trobes a faltar, però tangible? Que diguem, mira, això, que es creen més ocasions de gol, que... Què és el... Bueno, no, donar a un equip com el Fuenlabrada tanta possibilitat de gestionar el temps del partit. No van saber què fer amb la pilota, però van tenir la pilota a la segona part, van jugar a camp contrari, i tu pots fer això, però és que el Nàstic no va amenaçar ni a la contra. Si no, vam veure opcions de sortida ràpida, vas ficar al teu camp, jo crec que et vas acomodar una mica al ritme del partit, no vas veure en cap moment perill el resultat, i el Fuenlabrada gairebé una jugada de perill en tota la segona part. Però tu, almenys, si jugues d'aquesta forma, jo no dic que no se pugui jugar d'aquesta forma. No parlem de l'estil, és veritat. Vas per davant, no parlem de l'estil, però almenys has de sortir, has d'amenaçar, has d'intentar tancar el partit, perquè amb 1-0 sempre estàs en risc. I jo crec que això li va mancar a l'equip, per posar
Sempre, no? Allò, que, sí, allò sí. La puntilla, sí, a coses, sí, sí, sí. A situacions que ara mateix doncs, l'equip està molt bé, però em va faltar això. Jo crec que t'has d'exigir una mica més per intentar tancar el partit amb un segon gol, i si jugues d'aquesta forma, gestionant el resultat, deixant la iniciativa al Fuenlabrada, almenys donar-li la sensació de que tens opcions a la contra. L'equip no va fer cap contra ni cap jugada de perill en tota la segona part. No va aparèixer. Jo crec que això és un risc que no cal córrer quan tens opcions, tens jugadors, l'equip està molt bé, i bueno, no crec que hi hagi un desgast important com per dir començar ja a gestionar el que deia abans. No? És a dir, anem al 60% perquè amb això tenim prou. Jo crec que en aquesta categoria és difícil acomodar-te això. I no m'agradaria que l'equip ho fes, perquè la setmana vinent vas a Tarassona, sí, sí, sí. Allà serà una guerra de guerrilles, sí, sí. És un bon equip, a mi em va agradar aquí, sí. Sí, hem passat molt bons equips, per això deia que el Fuenlabrada em va sobtar una mica el seu nivell ofensiu, i clar, qualsevol partit serà difícil perquè tothom se juga alguna cosa, i tu al 60% ja no ets un equip tan fiable. Parlant de gestionar, ens va sorprendre i Dani Vidal no posant a Pablo de titular per primera vegada aquesta temporada, podent-ho ser, no ho va ser. Sí, i de fet va canviar la segona part, és a dir, van entrar canvis perquè no va acabar d'estar bé Godoy, que jo crec que és un fitxatge del mercat d'hivern, no ha tingut minuts de forma continuada de titular, i jo crec que li volia donar l'oportunitat, era un bon moment, l'equip està bé, jugues a casa, aviam si aquest jugador, aquest futbolista, comença a agafar embranzida i comença a jugar amb confiança. No se'l va veure amb aquesta confiança, el vaig veure també una mica barallant-se amb el món, una mica el que de vegades li diem al Pablo, i bueno, no focalitzant tant en el que ha de fer, no? Però bueno, és un jugador jove i veurem si té continuïtat. Al cap i a la fi, aquests jugadors, com hem dit, no? Sempre he comentat que els de l'alt, al final, en quatre detalls al final de temporada poden ser capdals. No necessitem que tingui aquesta regularitat, és un noi de 20 anys i veure la seva evolució, és un jugador amb qualitat i hauria de sumar, però és evident que el titular, no per nosaltres, per tothom i sobretot pel cos tècnic, és el Pablo, no? Tot i que ahir no va jugar i va sortir la segona. És curiós, perquè respecte a això de l'alineació hi ha dues coses molt clares. Una, la part de dalt, el que deies tu fa unes setmanes, tenim molt on remenar, podem anar remenant i tenim diferents peces, algunes s'han lesionat, però hi ha peces on el darrere no, El darrere és això. Sí, sota cavallo rei, com diuen. Els dos centrals, els dos laterals, el porter... Clar, és que algú que funciona perquè l'has de canviar, sí, i a més amb l'estructura defensiva un equip sempre els agrada mantenir-les als entrenadors, no? I bueno, amb Òscar Sanz tenies un jugador que jugava més també fent una mica d'escuder de la línia defensiva, i Montalvo és un jugador que potser no té aquest caire tan físic, però és un jugador posicionalment molt bo. I bueno, aquesta estructura de la línia de 4 i el porter... Això és intocable. Sí, jo sembla que sí. Intocable. Tant de bo que segueixin en aquesta línia defensiva, i és que jo recordo, no? Els programes que feien l'any passat i deien que l'equip necessitava dos centrals de nivell. No els tenia. És aquesta veritat. Temporada, ahir ho van tornar a demostrar. És a dir, tu pots tenir el Joan, el Pol, que són molt sòlids i amb aquest acompanyament estan rendint molt bé, també ho van fer la temporada passada, però la defensa de l'àrea és la defensa de l'àrea. I aquests dos centrals estan demostrant aquesta temporada que són top d'aquesta categoria. No? Les xifres ho demostren, ahir van tornar a estar molt bé, pots demanar-li de vegades més coses, però el bé el tenen sempre aquests dos jugadors, i normalment el notable. I ahir ho van tornar a demostrar, van defensar molt bé l'àrea, no va apretar massa el Fuenlabrada, però a Ponferrada, jo diria que tota la temporada, Trigueros i Nacho han demostrat que han donat el salt de qualitat a nivell defensiu que necessitava l'equip, i que tant destacaven la temporada passada, sí, que li faltava. Sí, senyor, i sí, això, sí. Sempre diem, tu pots tenir un equip molt sòlid, pots tenir bons jugadors, necessites jugadors que facin gols, i sobretot jugadors que defensin l'àrea molt bé en aquesta categoria, i ells estan demostrant aquesta temporada, com he dit abans, que són elit d'aquesta categoria. És que recordo la temporada passada que quan hi havia una centrada a l'àrea pensaves gol, segur, i ara això no està passant. Toni, llavors m'has d'explicar, o sigui, hem parlat de la part del darrere, de la part del davant, i m'has d'explicar això del mig del camp. O sigui, Borja, ja sabem, Borja, a més, ens agrada molt, Montalvo torna, ens agrada que torni a ser el Montalvo, i Gorostidi a la mitja punta. Bueno,
Moltes coses a destacar. Sí. La primera, Montalvo. Vam parlar fa un parell de setmanes. Que necessitem més de... Necessitàvem alguna cosa més d'ell, sobretot per la lesió d'Òscar Sanz. Ell havia perdut protagonisme i l'havia vist una mica centrat. Mm-hmm. Recordo el partit del Depor, no?, a casa. Crec que s'ha refet i deia que és un jugador de qualitat i era una qüestió de confiança. És a dir, que ell es veiés i tornés a agafar la confiança de saber-se important. A partir d'aquí, Borja, inqüestionable. Absolutament. Tornem a dir-ho, no per nosaltres, sinó per l'entrenador i a l'equip. I no m'acaba de rutjar el tema Gorostidi. Sempre he dit que a mi em sembla un jugador que necessita, i ho he dit, i aquest concepte és veure el futbol de cara. I clar, quan jugues una mica més avançat, li costa. No és un jugador amb dinamisme, no és un jugador que pugui... Té potència, però no pot jugar entre línies, rebent, perfilant-se bé, filtrant passades. Jo crec que és un jugador que pel seu físic i la seva forma de jugar necessita veure tot de cara. I ahir ho va tornar a demostrar. Normalment què passa quan juguen aquestes posicions? També quan vol sortir a la pressió, surt una mica descompensat i acaba rebent targeta i l'acabes canviant a la mitja part. Jo crec que és un jugador que l'entrenador vol recuperar. Sí. De fet, l'està recuperant aquesta temporada, té un nivell, ha jugat molts partits, però no acaba d'encabir-lo en l'esquema de l'equip. On el poso? Tens els jugadors. Ara, a l'equilibri te'l dona ara mateix Montalvo. Borja, com hem dit, te'l dona tot el que necessita l'equip en aquesta zona. I ell vol donar-li aquest protagonisme a Gorostidi, però no l'acaba de trobar al lloc, perquè o juga amb el futbol de cara o aquest jugador ho té complicat. Ho vam tornar a veure ahir, a la mitja part va tornar a canviar-lo, i quan el posen en aquestes situacions més intermitges, sí, pot fer perquè té qualitat, però de forma contínua necessites un jugador que rebi més entre línies, que caigui, que jugui segones pilotes, i ell no té aquest dinamisme pel seu físic. Clar, és que parlo amb tu, Toni, i et veig a tu jugant. Clar, sou dos mitges puntes molt diferents. No, de fet... A tu t'agradava jugar en aquesta zoneta d'allà? Sí, però de fet mira com va jugar la segona part de Nandi, que l'equip no va jugar res tampoc, és a dir, no va jugar res, no vam fer res en atac. Però clar, tens un perfil ja de jugador que pot rebre, que pot filtrar passades, que pot guanyar pilotes en segones jugades, pot caure a banda, pot combinar-se amb, de vegades hem vist en Jaume Jardí canviant de posició, però clar, no pots com a extrem, no? No posar-lo, sinó que vagi caient, que vagin combinant, que Jardí... Perquè això despista el rival, també. Clar, Jardí té molta mobilitat, i llavors si tens un jugador amb Andy cau a la banda, Jardí se fica per dins, i tots aquests moviments amb Gorostidi són impossibles. A més de les seves limitacions, com he dit, jugant entre línies. Jo crec que és un jugador molt interessant, de qualitat. I això és important, és un molt bon futbolista, és un bon jugador, però no el veiem allà. Jo no el veig jugant entre línies, i jo crec que de fet ell tampoc. No, de fet ho va dir. Per això t'ho dic, que se li nota amb ell que ell juga perquè té voluntat de fer-ho bé, però clar, veus que totes les seves característiques no les pot desenvolupar al màxim nivell en aquesta posició. Toni, pròxima jornada a Tarazona, allà, camp difícil, tinc la sensació de camp difícil, però el Nàstic aquests reptes també li molen, tot i que és un equip d'aquells que se li compliquen a vegades, però aquests reptes, perquè és allò de dir, ostres, això és un senyor repte, intentar guanyar allà, al Nàstic li molen. Com han canviat les coses, Te'n recordes quan va vindre aquí el Tarazona? Calla. Era un... Matchball. Caixa o faixa, no? Mai millor dit. I de fet... punt d'inflexió, no? Absolut. De la temporada, perquè absolut. Allà es va constatar que els jugadors volien creure en aquest projecte, claríssim, el cos tècnic, claríssim. Que van lluitar fins al final i que va ser una victòria de vestidor. Llavors ha passat una volta pràcticament. Bueno, no, perquè és correcte, com és asimètric, és asimètric el calendari, no? Això és abans... Ja, sí, clar, és que jo sóc molt antic encara. És veritat. Encara penso en... Ets molt boomer, tu. Penso en calendaris asimètrics. Quina tonteria, això sí, d'asimètric. Per mi sí, perquè no té cap... Bueno, per mi no té... El tema és que no sé quants partits han passat, però han canviat molt les coses. I ara l'equip és un altre, en el sentit de que ja s'ha consolidat aquest rendiment de l'equip de forma regular i l'estem veient competint on volíem veure l'equip, no? Que és lluitant per tot. Després, com hem dit, s'aconseguirà o no s'aconseguirà, i un equip que sembla que arriba amb molta força i que té un potencial a tots els nivells, social, econòmic, futbolístic,
que és diferencial en aquesta categoria, però l'equip està disposat a lluitar i es nota, no? I veurem si li dona o no li dona, però si no li dona no serà una decepció. No, això t'ho dic, que és el que li demanem. No li demanem a aquest equip que guanyi, que pugi, sinó que estigui allà fins al final. I això és el que es veu que farà aquest equip. M'encanta, m'agrada. Escolta, m'he fet uns numerets. Ja saps que a mi m'agrada fer els numerets. Les coses estarien així ara, eh? Això pot canviar, perquè cada jornada poden donar-se resultats que varien una mica la situació. Ara tenim 57 punts, estem tercers. Amb 4 més jugarem la promoció. 61... gairebé m'arrisco a dir que jugarem la promoció. Ah, sí, no? Sí. Eh que sí? O sigui, això són... Dic dues victòries per allà assegurar-s'ho de tot, però són dues victòries en 7 partits. Què ens queda? A casa, Celta Fortuna, Logroñés i Rayo Majadahonda. Ens queden 3 partits a casa només, eh? Fora de casa, Tarazona, diumenge a les 4, Cultural Leonesa, Sabadell i Barça Atlètic. Són les 7 jornades que queden. Dues victòries en 7 jornades... promoció d'ascens. Sí, o 6 empats, no? Si no te fan cap gol, no? Ja, mirant-ho així, no? Tal com està l'equip, diu, no em facin cap gol, clar, no, jo també no faig ho res assegura, atac, però... ho asseguraria. No, però el que està molt clar és que encara has d'anar a León. A León, potser és el partit. És el partit, però potser quan arribis allà això, ja ho tens gairebé fet. Això, és aquí a dir, està ja la clau. Tens una, si has mantingut la distància contra el Cultural, doncs jo crec que serà un partit que falta el que falta, el que faltarà en aquell moment, doncs no serà... Què important pot no seria? Ser decisiu. Què important seria? Per això veurem. I no tant perquè per el que pugui fer la Cultural, sinó que jo crec que aquest equip és molt sòlid i és difícil ara veure'l entrar en una dinàmica negativa. Pot ser que les coses vagin malament, però jo crec que aquest equip sumarà d'aquí al final els punts. I ara els altres números que també els he fet, per a ser primers. Vale. Ara sí que m'agrada que el facis. Sí. Ara toca. Ara toca, va, perfecte. Jo crec que ara farien falta 74. Potser algun menys, eh? Potser algun menys, eh? Per ser primer. Potser algun menys, insisteixo, eh? Això pot variar cada setmana. Però 74 són 17 més. I 17 més vol dir guanyar 6 de 7. Sí, són molts partits. Insisteixo, són números d'ara, eh? I això pot canviar cada jornada, perquè depèn de si punxa un equip, si no punxa, però els números ara diuen això més o menys, eh? Més o menys. Clar, jo això sí que és un nivell d'exigència bestial, eh? Sí, però això pot canviar la percepció en una setmana. Sí, per això dic que 4 punts sembla que són molt. Sí, sí. I no cal que hi hagi una davallada molt gran del Depor, sinó que aquesta setmana empati. Punxi, o sigui, que punxi. Empati tu guanyes a la zona, que no és una cosa de ser anormal. Que poden considerar normal. Teruel Depor. Clar, que empati, és a dir, no estàs dient que perdi. Clar, llavors que baixarà el 70, si guanyes, podrien ser 70. La solidesa que té l'equip fora de casa, que rendibilitza al màxim el que fa, no és tan estrany tampoc que faci un bon resultat a Tarazona. I bueno, el que són 4 punts, que sembla que són molts, la setmana vinent podem estar parlant que estàs a 2 del Depor. Jo crec que has d'anar fent camí i anar valorant al llarg de cada dilluns. Sí que és cert que ara sí, m'agrada que facis números. A principi de temporada t'he dit que no es veia, però ara sí, perquè t'he dit que per mi el playoff, algo molt raro ha de passar perquè l'equip no jugui, has de pensar ja i fer comptes i mirar el que fa el Depor i mirar el que fa el Barça, perquè ara ja s'han definit els rivals. Val. Hi ha 3-4 equips que per lluitar per aquesta posició, hi ha un equip que és referència en aquest sentit, que és el que marca ara mateix aquesta posició d'ascens directe, i has de mirar què fa. Evidentment, primer el que fas tu, però apretar-lo al màxim, intentar guanyar Tarazona, veure què fa ell a Teruel i jugar les teves cartes. Però ara sí, setmana a setmana, veiem. Ara semblen molt 4 punts i semblen molt haver de guanyar 6 partits. Sí. Però veurem què passa i potser el dilluns vinent estem parlant d'algú molt diferent, o en negatiu o en positiu. Però espero que sigui en positiu, que no cal que diguis ha de perdre el Depor a Teruel, però... pot empatar, treus un bon resultat a Tarazona i estàs parlant que estàs a 2 punts com a mínim. Val, doncs seguint els teus savis consells, Toni, faré minuto de jugar resultado sí. cada setmana. Ara sí. Val, perfecte. Toni, fins la setmana vinent. Molt bé. Gràcies.